Cap a Glasgow, on la cimera de les Nacions Unides contra el canvi climàtic ha començat amb grans anuncis de compromisos per part d'alguns dels països més contaminants del planeta. We've committed to phasing out coal-fired electricity by 2030. We're going to ensure that all new vehicle sales are zero-emission vehicles and that we have a net-zero grid by 2035. Bharat, ab se lekar 2030 तक के कुल प्रोजेक्टेड कार्बन एमिशन में 1 बिलियन टन की कमी करेगा. The clock on the doomsday device that I talked about is still ticking, but we've got a bomb disposal team on site and they're starting to snip the wires. I hope some of the right wires. It's our opportunity to write history. Even more, it's our duty to act now. S'han repetit, doncs, aquestes crides a actuar amb rapidesa per evitar un escalfament global superior al grau i mig. I avui hem tingut una nova prova de per què tenim aquests missatges. Aquesta matinada s'ha publicat l'últim informe del Global Carbon Project, que recull l'estimació d'emissions de gasos d'efecte hivernacle a nivell mundial. La projecció per aquest 2021 és la que veuen després de la caiguda provocada l'any passat pels confinaments provocats per la pandèmia. Aquest any tornarem als nivells d'emissions del 2019 i l'estimació és d'aquests 36,4 gigatones de diòxid de carboni equivalent. Per tant, similar als de fa 2 anys, fins i tot es podrien arribar a superar. Tot això és el que abocarem aquest any a l'atmosfera. Per evitar un escalfament superior al grau i mig, tal com es van comprometre els signants de l'Acord de París, només es poden emetre 420 gigatones més. Ja portem aquestes 2.475. Per tant, el nivell d'emissions actual, el d'aquest any, amb aquestes 36 gigatones per any, arribaríem a aquestes 420 d'aquí a 11 anys, al 2032. Per tant, aquest és el temps que hi hauria per evitar un escalfament superior al grau i mig. Per evitar un escalfament superior als 2 graus, hi ha un marge més ampli, en aquest cas, de 32 anys, perquè es podrien emetre aquestes 1.270 gigatones més. Però, repetim, el compromís de París és aquest, el del grau i mig. I, per tant, aquest és el calendari que tenim, una dècada crucial, com s'ha repetit una de vegada i una altra, la que hi ha entre aquest 2021 i el 2030. En podem parlar amb el director del Global Carbon Project, que és Pep Canadell, que ens atén en directe des de Canberra, Austràlia. Bon dia. Bon dia. Què és el que explica aquest augment, aquest repunt tan significatiu de les emissions, tenint en compte que, òbviament, hi va haver restriccions molt importants el 2020, però també n'hi ha hagut aquest 2021 i, per exemple, un sector tan contaminant com el de l'aviació encara no ha tornat als nivells de fa 2 anys. Per tant, què explica que estiguem a nivells d'emissions similars als del 2019? Ja han estat una rebotada molt, molt ràpida a les emissions prepandèmiques. I el que ens explica és que, bàsicament, naturalment no hem canviat en un any el nostre sistema energètic. Tenim un sistema energètic que és fonamentalment basat en combustibles fòssils i l'únic que vam fer és tancar-lo una mica l'any passat, l'hem reobert aquesta vegada. I una mica més preocupant, fins i tot, és que hem vist que tant els nivells d'emissions del carbó com d'emissions del gas natural han crescut més aquest any que no van disminuir l'any passat. I el fet de que han quedat igualats com abans de la prepandèmica és perquè el petroli, les emissions de petroli encara estan per sota els nivells de prepandèmica, com ja sabem, perquè no hi ha hagut el mateix nivell de viatjar, de mobilitat, dels avions, etc. Però això l'any que ve serà gairebé el mateix nivell. Hem vist com la Xina és el país que ha generat més emissions aquest any. En quins sectors han crescut més en aquest país, a la Xina, les emissions de gasos d'efecte hivernacle? Ja, la gran sorpresa de la Xina és que nosaltres el 2013 vam dir que la Xina havia tingut les emissions més altes de carbó i que fins aquell moment, el 2013, han baixat fins l'any passat. I aquest any veiem que les emissions de carbó han tornat a anar tan amunt que, bàsicament, el pic que ens pensàvem que era un pic de carbó ja no és un pic, ja serà superat gairebé aquest any amb les emissions. Part del problema és que la Xina ha tingut una recuperació molt ràpida econòmicament, però, a la mateixa manera que la resta del món demana els productes per ajudar l'economia a arribar als nivells que estaven abans, han posat també molta pressió amb la Xina a portar i a donar els productes que depenem que venen d'allà.
I això fa que, en global, les emissions de la Xina hagin crescut un 7%, també ho han fet en un 3% les de l'Índia. Per tal d'assolir els objectius marcats, sobretot aquest grau i mig que recomana la ciència, que recomana el panell d'experts contra el canvi climàtic de les Nacions Unides, aquest any, com dèiem, juntament amb el 2019, de moment és el de màximes emissions, però haurien de ser el del pic històric? És a dir, ens podem permetre que l'any que ve, el 2022, les emissions encara creixin més? No ens podem permetre, i de fet no ens hem pogut permetre d'això fa molts anys. El que passa és que com més retrasem, bàsicament vol dir que la feina a fer més tard és tan gran que ha arribat a un nivell que gairebé és... Alguns nivells de temperatura, d'estabilització de temperatura, són gairebé... no es poden aconseguir. Fins i tot a l'1,5 en aquests moments sabem que hi arribarem a principis de la dècada que ve, el que significa que doncs, no podem retardar ni un dia més a fer un pic d'emissions globals i començar una baixada molt ràpida. De fet, la baixada que hem de fer és quasi equivalent de la baixada que vam fer l'any passat degut a raons que no ens interessen, però fer-la per bones raons de descarbonització dels sistemes energètics mundials. De Glasgow, de moment, n'han arribat compromisos com aquest que anunciava la presidenta de la Comissió Europea. Escoltem-la. Cutting back on methane emissions is one of the most effective things we can do to reduce near-term global warming and keep 1.5 degrees Celsius. Vostè parlava, senyor Canadell, de la necessitat de reduir les emissions a nivells dels de l'any passat, però fent una transició energètica que denuncien en l'informe no s'està fent amb mesures prou efectives. En aquest cas parlava la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, de la retallada de les emissions produïdes pel metà en un 30% en els pròxims anys. Veuen factible aquesta mesura i, en cas que es produeixi, quines conseqüències tindria en el global d'emissions a nivell mundial? És molt factible. El 30% no és tant com sembla. Són moltes emissions, però vull dir que totes les emissions... Hi ha emissions que venen de la indústria i emissions que venen bàsicament de les vaques i els bens. I les emissions que venen de la indústria són relativament fàcils. Són el que en diem, hi ha molts leakage que surten de sistemes que es poden arreglar relativament econòmicament i poden estalviar moltes emissions. La importància és que el metà és el segon gas d'efecte hivernacle més important després de diòxid de carboni. El diòxid de carboni ha d'anar a zero, i és el que intentem fer unes emissions zero al 2050, però el següent gas que s'ha de baixar tant com podem és el metà. 30% al 2030 està bé si això segueix de 30% més la següent dècada. També hi ha hagut acords per aturar la desforestació. El G20, la reunió del G20 aquest cap de setmana a Itàlia, s'anunciava també un compromís d'aquests països per no construir més plantes de carbó, plantes energètiques basades en el carbó, a l'estranger, fora dels seus països. Però, de moment, hem conegut un informe de la Universitat de Melbourne, a Austràlia, que assegura que amb aquests compromisos que s'han presentat a Glasgow i també al G20, que són suficients per evitar un escalfament superior als 2 graus. De les mesures anunciades fins ara, quines li semblen les més efectives i quines espera que arribin per tal de reduir-se a zero, com ara deia, les emissions de diòxid de carboni? Mira, bàsicament els països han de fer cada un d'ells una trajectòria a emissions zero, ja sigui el 2050, 60 o 70, com ara veiem els diferents països, i serà molt diferent depèn de quin país vius. L'important és que aquests compromisos que s'han fet ara i els quals diuen que potser podem fins i tot anar a estabilitzar el clima una mica per sota els 2 graus, que és la primera vegada que diem això en 30 anys, que és possible, només serà efectiu si tots aquests compromisos es queden legislats a cada govern. I cada govern té els seus processos legals i de forçar el canvi que es necessita per arribar a aquelles emissions zero. Però no hem d'esperar a fer emissions zero el 2050, d'aquí 30 anys o 40, 50 anys. Hem de veure com aquestes emissions baixen cada any a partir de Glasgow aquest any. I, com dic, insisteixo, molt important, es desenvolupen plans molt concrets i legislats de què és el que ha de passar cada any d'aquí fins al punt que arribem a emissions zero. Escoltàvem abans també el primer ministre de l'Índia, Narendra Modi, anunciant que reduiran les seves emissions entre ara i el 2030
en un bilió de tones de diòxid de carboni. En el cas de la Xina, com dèiem, el principal emissor, quines reformes hauria d'emprendre aquest país, tenint en compte també aquesta pressió que vostè esmentava, que li ve de la resta del món com a gran fàbrica a nivell mundial? Quines reformes hauria de tenir aquest país? N'hi hauria prou amb reduir la dependència del carbó? No n'hi ha prou, però és tan més gran cap altra font d'energia que realment l'enfoc ha estat sempre amb el carbó. El petroli i el gas natural augmenten i seguiran augmentant, però el carbó és tan desproporcionat el que fa a nivell de clima que les plantes, vull dir, s'ha de parar de construir noves plantes. Hi ha moltes plantes